Després d'uns dies a la Patagònia amb amics i fer una mica les excursions que hi ha per allà, doncs vam veure que la veritat no nevava i no hi havia gaire neu. Res de res. I vam mirar una mica quines opcions teníem i doncs és així com vam arribar a Bolívia. Uns dies per La Paz, acostumant-nos una mica a l'altura. És que La Paz ja és més alt que la Neta, per dir-ho d'alguna manera. Llavors, doncs, anar parlant amb la gent, no? Vam buscar guies, vam buscar gent que podia esquiar o haver esquiat, material... Sí, uns dies de logística per veure què seria possible fer i què no. Bueno, pues després d'agafar un col·lectiu, de que es portessin amb taxi de nit i tot, i acampar a 4.800, arribem a la vall de Caracota. I la intenció va ser quedar-nos 3 nits, 3 dies, i esquiar diversos pics per allà al costat. El primer dia el que volíem fer era el Paco Quiota, que és un 5.500, que en principi hauria de ser com el fàcil. Però la combinació d'haver de pujar molt material amunt... Sí, perquè, clar, no podíem deixar res a baix perquè hi havia perill que ens ho poguessin robar. Els miners. I bueno, va ser el primer xoc amb la realitat, no? Sí. Dia 1 a 4.900 així, ja quasi. I portant un cadàver aquí darrere. Horrible. Uah. Ens queden 800 al desnivell, però serà dur, serà dur. Comencem. Es nota bastant l'altura. Estem a la penúltima rampa ja està el Jan. I es va notant, que estem arribant estem a 5.200 o 300. I el cos no està tan acostumat. Però bueno, és per això. Estem aquí per aclimatar una mica. I ara pugem per aquí, hi ha un serac. Aquí que està bastant guapo, però anirem ràpid perquè no ens caigui. I ja ens quedarien 200 fins al cim.
Bueno, ha quedat un bon dia de climatització. L'hauria seguit pujant, però ara ja començarà a fer rumb enrere. I res, hem pujat a 5.200, 5.300. I res, tocarà baixar. A veure què tal s'esquia aquesta alçada. Estic al coll. Allà està el cim. Cumbre 5.600 i pico, crec. Una de les coses més dures que he fet de la meva vida. És duríssim això d'aclimatar-se. Esperem que en una setmana puguem arribar als 6.000 fàcil. Però bueno, us ensenyo les vistes. Res, posem esquís i ja baix. Duríssim, Us ensenyo el que m'ha esquiat, que està bastant guapo, però molt dur. M'ha esquiat aquí dalt, sobre aquest xerac. Aquí a dalt, això. Algunes paraules? Ha sigut molt dur. Ja no vull pujar més cap muntanya. Ja al campament base un altre cop. Ha sigut una destrossa molt heavy, Estem com si ens hagués atropellat un camió. Però no, uns quants seguits. Uns quants seguits. No tinc gana. Estem marejats. Tenim son, ens fa mal tot. I portem 30 quilos a l'esquena. Sí, és que a sobre, mireu. Bueno, ja estem. Dia bé, hem aclimatat, jo crec. Bueno, si recuperem això, hem aclimatat bastant. I bueno, ja estarem més a punt per el que vingui. El que necessitem dormir molt, Sí. Avui es venen 20 hores de dormir. Demà, dia de... Sí, demà dia de descans. Hem canviat els plans. Bueno, dia 1 acabat, ja sopant, una mica dur, al final. La idea era fer aquest cim que, com si fos fàcil, però l'altura ens ha destrossat bastant. Per tant, canviem una mica els plans, demà farem un dia més tranquil, a veure què tal ens notem, i en funció d'això decidim si Seguim aquí o baixem? O baixem ja. I bueno, i si no, si ens quedem aquí el tercer dia potser fem alguna cosa més d'esquí. I el dia següent la idea era pujar a uns llacs que hi ha 5.000 metres, a acampar allà, i el dia següent fer Villarroje, que era una mica més intensa. I poca gent l'havia esquiat, o ningú, no sabem del cert. Així que vam desfer el camp base. I vam pujar amb 30 quilos per persona a uns 400 de desnivell, no? Fins a 5.100 metres aproximadament. Sí. Bueno. Canviem Camp base. Pugem a 5.100 metres. Portem ja unes quantes hores pujant per
aquest terreny així d'horrible, amb tot el pes. I pensàvem que hi havia un llac, però no, El llac està aquí baix. És això sec d'aquí, així que no tenim aigua. Ens havíem plantejat pujar aquesta muntanya que fa 5.600 per aquí recte, el headwall aquest, i després seria baixar per aquí. Així, i no sabíem si passar per l'esquerra del Serac i ja baixar cap aquí, o per sota del Serac per aquí a la dreta, i fer la diagonal aquesta, i baixar. Però el que dèiem, aquesta vall, si no té res d'aigua, i fer-ho sense aigua es va una mica apurat per fer uns 5.600. Per tant, tot el que hem fet avui, carregant aquests bitxos, ho tornarem a fer, tornarem a baixar aquest camp de mines, que és tot una tartera horrible, i baixarem, i dormirem a baix, que està a 4.700. Aquí dalt estem a 5.000 i pico. Hem pujat uns 300 amb 30 quilos. Per tant, baixem, anem a buscar un lloc pla amb aigua a prop, i a dormir avui també a 4.800, és el que hi ha. Algun dia es guanya, algun dia es perd. I he perdut. I tornem cap a baix, a la recerca de l'aigua. Nyami, nyami. Plat estrella. Així que l'últim dia el que vam fer bàsicament va ser esperar allà, estampar el camp base, fer alguna excursioneta petita, però res, massa intens. Que realment és que sembla que no, però el cos ho nota moltíssim, sobretot al principi. I esperar fins les 2 que ens va venir a buscar el taxista. Així va ser la nostra primera aventura en alçada de veritat. Exacte. Vam acabar bastant destrossats, així que Sí. vam tornar a la paz i descansar uns dies. I per la setmana següent Crec que ens anem cap als volcans. tocarà volcans de Sahama. Estigueu atents.